La batalla d'Almansa, que tanta transcendència va tenir per al futur del Regne de València i per extensió dels països catalans, forma part del conflicte europeu originat després de la mort de Carles II d'Habsburg, rei de Castella i de la corona catalana aragonesa, rei, diguem, de l'imperi hispànic. Aleshores, aquesta batalla va tindre lloc el 25 d'abril de 1707 i per què el resultat que va tindre va ser el que va tenir. Aleshores, tinguem en compte una qüestió. Primerament, tenim dos candidats a la corona hispànica, la corona dels Habsburg hispànics. Un és el net del rei Lluís XIV de França, Felip d'Anjou, i l'altre és l'arxiduc d'Àustria, Carles. Tots dos s'enfronten, vull dir, els partidaris d'un i de l'altre, les potències europees que els donen suport, s'enfronten a Europa i s'enfronten a la península ibèrica. Bé, en el teatre d'operacions europeu, que comença a partir de 1704, a l'agost de 1704 tenim, per exemple, la batalla de Blenheim a Baviera, que guanyen els austriacistes, però a la península ibèrica, on en un principi s'havia iniciat una ofensiva austriacista, l'ofensiva austriacista havia donat lloc o havia comportat que l'antiga corona catalana aragonesa s'arrenglerà en el bàndol austriacista. Bé, el temps va passant, els frecs es produeixen, fins i tot els austriacistes estan a punt de... i prenen Madrid, però se n'han de retirar, i diguem que a partir de finals de 1706 tenim l'exèrcit austriacista i castellà, i dic castellà i borbònic, al sud del País Valencià, a la frontera del sud del País Valencià i Castella. Aleshores, aquí és on es produirà el gran enfrontament. El gran enfrontament comença a partir, o els prolegòmens comencen en febrer, quan, convergeixen al sud valencià els tres cossos d'exèrcit que formarien l'exèrcit d'Almansa, els anglesos liderats pel comte de Galway, els portuguesos dirigits pel marquès d'Asminas i, per últim, els neerlandesos que desembarquen aproximadament uns 7.000, 8.000 homes que desembarquen al port d'Alacant en febrer de 1707, el que dona lloc al començament a l'ofensiva, a l'ofensiva austriacista. Per altra banda, els borbonis estan, a la banda castellana. Els borbonis han fet una ofensiva que ha entrat a aconseguir fer-se amb el Baix Vinalopó i amb el Baix Segura i han recuperat Cartagena, que Cartagena era austriacista i defensada per guarnicions valencianes. Bé, tenim aquest seria el panorama que tenim. A partir de febrer de 1707, comença l'ofensiva austriacista per a intentar penetrar a Castella i destruir les tropes borbòniques que estan dirigides per Berwick, pel duc de Berwick. Bé, el duc de Berwick, davant d'aquesta ofensiva, se retira cap a Chinchilla de Montaragón. Però en Chinchilla de Montaragón ell decideix, va ser una retirada, estratègica, decideix on plantarà cara a l'exèrcit que li va estar embaitant. Aleshores decideix que serà en Almansa aprofitant-se de les altures. Bé, diguem que l'exèrcit, podien dir que l'exèrcit austriacista cau en el parany? Doncs podria ser o no. La veritat és que l'exèrcit austriacista de moment se trobava confiat, tot i que era inferior en nombre. Quan arriben a la matinada del 25 d'abril de 1707, el dia de començament de la batalla, en aquesta matinada que fan recompte, les tropes austriacistes dels tres exèrcits, de les tres nacionalitats que s'enfrontaven, comptarien al voltant d'uns 17.000, 18.000 homes. Atenció, Berwick, el duc de Berwick, tenia el comandant, era anglès, s'ha de dir que era anglès, però servia al rei de França. El comandant borbònic que s'havia establert a Almansa tindria sobre uns 26.000 homes. Tenia la superioritat numèrica i també la superioritat de que estava ben recolzat i ben defensat. Bé, que en la vesprada, cap a les 4 de la vesprada d'aquell dia de 25 d'abril, se produeix aquest xoc al camp d'Almansa entre els borbònics i els austriacistes. En un primer moment, tenim
per entendre'ns perquè a partir d'ací algú podrà dir-se, mireu, sí, les conseqüències que va tindre, però per què? Què va passar? Doncs mireu, resulta que la banda central, o sigui, era la banda central i els dos flancs, la banda central de l'exèrcit austriacista, formada majoritàriament per anglesos, sí que va intentar entrar, sí que va estar a punt de sobrepassar les línies borbòniques, però resulta que en un moviment envolvent, arran de que l'ala esquerra de l'exèrcit borbònic va derrotar estrepitosament l'ala dreta de l'exèrcit austriacista defensat per portuguesos, arran d'això tot el pla de batalla, diguem, se'n va en orris i els flancs de l'exèrcit austriacista queden envoltats per borbònics i finalment es produeix la derrota. L'últim, Dasmina es fuig. Dasmina, d'atenció, va perdre la seva muller en la batalla perquè tenia la mania de portar, bueno, mania no, tenia el costum de portar la seva dona sempre a la batalla. Galway aconsegueix fugir cap a València. L'únic que resta en el moment final del combat, ja al vespre d'aquell tràgic dia per als austriacistes del 25 d'abril de 1707, és el contingent francès de Dohna, el contingent neerlandès de Dohna, que resisteix al centre fins que no hi queda més remei. Ell aconsegueix fugir, però finalment la resta del seu exèrcit són capturats. Bé, arran d'això, doncs, la debacle, perquè, clar, l'exèrcit borbònic té via lliure fins a arribar a València. I se creen l'exèrcit borbònic, Berwick ordena dues columnes després d'Almansa. Una columna se dirigirà cap a Xàtiva, dirigida pel marquès d'Asfeld, i una altra dirigida per ell mateix, i dirigirà cap a la zona de Xiva, per a, des d'allí, començar l'ofensiva definitiva contra la ciutat de València. La ciutat de València capitularà el dia 8 de maig i, com sabeu, del 1707, mentre que Xàtiva va resistir encara fins a juny, una resistència heroica. Conseqüència de tot plegat? Doncs, una vegada els borbònics se fan en el control de València, doncs el rei Felip V de Castella, el rei Felip V, doncs deroga els furs i annexiona el regne de València a Castella. I per això la dita, quan el mal ve d'Almansa, a tots alcança.